La Diada de Sant Jordi arriba aquest any amb diferents propostes literàries d'escriptors de la comarca, que es podran trobar a les parades de llibres. La primera proposta és el llibre commemoratiu 30 anys de mostra, escrit per la periodista Núria Canyamares i que condensa les 3 dècades de la Fira d'Espectacles Infantils i Juvenils d'Igualada. Com a persona que he viscut la mostra tota la vida, pensava que calia que hi hagués un document escrit que recollís aquests 30 anys. Altres fires el tenen i la mostra també l'havia de tenir. Hi ha una part d'història dels 30 anys, també amb uns precedents, perquè per arribar als 30 doncs, ja veníem de lluny. Explica primer una infografia general per fer-te una visió general d'aquests 30 anys i després les diferents etapes. I sobretot l'apartat de curiositats vaig pensar que era un apartat interessant, que t'explica quina és la companyia que ha actuat més vegades a la mostra, la més premiada, els espais més utilitzats, i això ha estat feina doncs, d'anar mirant programa per programa, anar trobant aquestes curiositats i moltes coses preguntar-les, perquè no hi havia res escrit, doncs preguntar directament a les fonts. En l'apartat divulgatiu hi apareix Internet de les coses, un llibre de Manel López, fundador de Seina, que posa llum sobre l'impacte d'Internet i les noves tecnologies a la societat. Qualsevol objecte pot ser susceptible d'estar connectat a Internet per comunicar-se amb d'altres objectes i aquests a la vegada comunicar-se a través d'Internet doncs, amb un centre de dades, per exemple. Llavors, per tant, la connexió de totes les coses, després ja parlarem de, si, de quina utilitat pot tenir això, no? Però bàsicament parla de totes aquelles coses que poden ser connectades a la xarxa. Que bé, no? El públic amb el que sempre he pensat és el públic interessat en el coneixement, en el saber i en el món tecnològic. No és un llibre complicat de llegir, ja dic que no està escrit en clau tècnica, per tant, alguna referència tècnica hi ha, no? Però està adreçat al públic en general i sobretot a les persones que tenen inquietud per saber què és això de la transformació digital, per tant, comandaments intermitjos d'empresa, gerents d'empresa, directors generals, etc. La darrera proposta és el relat periodístic Avi, et trauré d'aquí, escrit pel capelladí Joan Pinyol i que narra el periple vital de l'avi de l'autor, Joan Colom, mort a mans del franquisme durant la Guerra Civil i traslladat al Valle de los Caídos, i la posterior lluita de la família per treure l'avi del mausoleu franquista. En el seu moment la meva àvia ja va començar aquesta lluita meva perquè ja va reclamar-lo, és a dir, va reclamar aquest cos per enterrar-lo a Capellades. Ja no va ser possible, és a dir, llavors ja... Clar, llavors això era un tema que no estava tancat del tot però que era dolorós. Clar, de redescobrir la història a partir de ara fa 10 anys, doncs que ha estat traslladat i a més en un mausoleu franquista i després hi enterren 10 anys després el butxí, que dic jo, no? És a dir, després s'hi enterra el butxí de totes aquelles morts. Doncs, home, és d'un greuge molt, molt, molt gran. Llavors, clar, la família ja tenia aquest dolor, però això va ser un xoc gran, no? I a partir d'aquí, clar, jo em vaig plantejar, jo vull saber què va passar. Evidentment, l'objectiu és recuperar aquest cos, com si un vol fer un canvi de trasllat, de cementiri, d'un cementiri a un altre, doncs reclames un cos, però vull, no vull venjança de res, només vull recuperar aquest cos, és una qüestió molt humana, no? Però, clar, he de saber què ha passat i a partir d'aquí és quan ja es faig les demandes d'exhumació perquè el porten cap aquí, tot això fa 10 anys, vull dir, i tot ja es comença doncs, a així fer gran.